Bueno, ja sabem que l'Inter és un grandíssim club i com no podia ser d'una altra manera, doncs també ens hem d'afegir a aquesta campanya. Som tots iguals i vull jugar amb els meus amics. Què et sembla això? Molt bé. Per què? Perquè tots ens divertim i tots junts formem un equip. Què et sembla que l'Inter estigui en contra del racisme? Molt bé. Per què? Perquè la gent pot ser lliure de fer el que vol i no té que amagar les seves preferències. A l'Inter sou tots amics? Sí. Com ho demostreu? Jugant, divertint-nos tots junts. Quan més diversitat hi hagi, molt millor. Podem aprendre uns dels altres. Jo, fins i tot jo, a l'escola, que veig a nens de diferents nacionalitats, doncs cada dia aprenem coses noves i és molt important. Sempre! Sempre!